Bon dia a tots. Gràcies per vindre a aquesta compareixença. Avui hem començat un momentet més tard, que ja se us va reconvocar, perquè precisament tenia una comissió de salut comunitària departamental al Centre de Salut Pública. Estos dies ja sabeu que en tot el tema del Covid els ajuntaments estem dedicats en cor i ànima a la gestió de la pandèmia i a que tot estigui controlat. Hi ha una molt bona coordinació en els departaments de salut i d'educació, de manera que des de Salut Pública s'està fent una gran feina i així ho reconeixem a tots els professionals i també des del centre d'atenció primària i també des de l'hospital comarcal. Tots treballant en un objectiu comú, que és que hi hagi els menors contagis possibles. Això de vegades no és possible i jo aprofito primer que res per a dir que des de Salut Pública ens han traslladat, que sobretot a Benicarló, que s'extremen totes les precaucions. Totes les precaucions són poques, sobretot la higiene de mans, l'ús de la mascareta i conservar les distàncies, perquè per molta feina que facin els sanitaris, si no és una conscienciació de tota la gent de Benicarló i de la comarca, per supost, però sobretot de Benicarló, perquè ara pareix que hi ha una mica més de casos que en altres pobles i que és molt important aquesta conscienciació. No n'hi ha brots, perquè brots se considera un número determinat de casos dins d'un entorn familiar o dins d'un entorn laboral o social. No n'hi ha brots, però sí que n'hi ha molts de casos aïllats i realment hi ha hagut un increment considerable. De manera que és important la conscienciació i, de fet, el director de Salut Pública m'ha traslladat que m'enviarà un escrit perquè la policia local en aquests dies faci també més incidència, sobretot en l'ús de la mascareta i sobretot en les reunions socials. De vegades extremem totes les precaucions per anar pel carrer o per anar a comprar o per anar a qualsevol lloc, però després estem en una taula sentats en una celebració o ens reunim amb amics o en diferents celebracions i aquest ús de la mascareta de vegades no s'utilitza. I és el que estem detectant, aquest augment de casos a Benicarló, i des de Salut Pública ens incideixen en que féssim difusió per tots els mitjans, i així ho farem des de totes les xarxes de l'Ajuntament, que la gent se consciencia que hem d'estar tots prenent totes les mesures sanitàries i totes les mesures que ens recomanen les autoritats sanitàries. I així ho fan des de tots els col·legis. Ja sabeu que has començat el curs escolar, en totes les mesures de protecció dels xiquets, en tots els grups de convivència estable, en tots els grups classe, en les separacions al pati, a través de tanques, a través de sectoritzar els patis, el menjador escolar en totes les precaucions, i jo no me cansaré d'agrair també a tota la comunitat educativa, a tots els equips docents de cada una de les escoles i dels instituts i dels centres educatius de Benicarló per tota la feina feta. Han hagut d'elaborar plans de contingència, han hagut d'estar aplicant tots els protocols que des de la Conselleria de Sanitat junt amb la Conselleria d'Educació s'han elaborat. Així és que puc afirmar també que la Generalitat Valenciana, en aquest sentit, és una de les comunitats autònomes que més ha treballat en protocolaritzar cada un dels casos, com s'ha d'actuar en el moment en què un xiquet es troba malament o en un xiquet que està a classe i presenta símptomes compatibles, com s'ha d'actuar. I en aquest sentit, totes les escoles, com dic, tenen tots els protocols que emana la Conselleria d'Educació junt amb la Conselleria de Sanitat, de manera que tenen una aula Covid, un espai Covid. Quan un xiquet té símptomes estant al col·legi, se'l porta a aquesta aula, se li posa una mascareta FFP2, el professor l'acompanya i es truca als pares perquè els pares siguin els que es posen en contacte en el centre de salut i que s'establisquen tots els protocols a partir d'ahir. De manera que això s'han fet reunions en els directors dels centres educatius, en Salut Pública, en l'Hospital Comarcal en Epidemiologia i també en el Centre d'Atenció Primària, perquè tots sàpiguen com actuar i que hi hagi una unificació de criteris perquè s'actuï perfectament. I això vull traslladar un missatge de cara a les famílies, als pares, perquè estiguin tranquils, perquè en aquest sentit està tot molt clarificat. També se'ls enviarà una carta als pares en el cas que aparegui un cas positiu dins de l'aula, dins del grup classe del seu fill, on en aquell moment s'aïllarà
a tota la classe i se'ls farà proves PCR a tots els alumnes d'aquella classe, però que el col·legi, el centre educatiu, continuarà funcionant en normalitat si així ho consideren les autoritats sanitàries. No té per què tancar-se cap escola si se detecta un cas positiu en un grup de convivència estable. I en aquest sentit, doncs, així s'ha actuat en els casos que hi ha hagut a la comarca. A Benicarló també hem tingut un cas en un centre d'infantil i primària i també pues, crec que és en Penyiscola que també hem tingut un cas en l'institut i en el centre d'infantil i primària. De manera que jo penso que les autoritats sanitàries hi estan actuant perfectament i que està tot pues, molt protocolaritzat en aquest sentit. El curs, suposo que al hi haure tant alumnat, per exemple, en pobles grans com és el nostre, pues, lògicament n'hi haurà no només un cas, hi haurà més casos i ens hem d'anar pues, habituant a que apareguen en alguns centres educatius pues, en algun cas de xiquets que se suposa que donaran positiu i que esperem pues, que siguin casos lleus o pràcticament asimptomàtics i que no vagin més allà. I si és que jo crec que al llarg del curs tindrem més casos, però bueno, de moment tenim un. Jo vull transmetre un missatge de tranquil·litat i de control per part de els centres educatius, que ja dic que els directors i el responsable Covid de cada centre està en contacte en el centre de salut pública, en el centre d'atenció primària i en l'hospital comarcal, i tot, com dic, pues, està controlat. Però sí que insistixo en, sobretot, la responsabilitat i el compromís de tota la ciutadania en complir les normes. Només d'aquesta manera ens en podrem sortir i tindrem pues, controlada la pandèmia, perquè si no el problema el podem tindre pues, en els hospitals i en el número d'ingressos que tinguem. Així és que jo sí que vull traslladar el que m'han dit des de Salut Pública per a que féssim difusió. També volia comentar-vos arran d'això que estic parlant, que ahir va vindre el director territorial d'Educació. El divendres vindrà el director general de Formació Professional i Ensenyaments Especials. Vull dir que esta setmana tindrem una setmana de visites educatives a l'Ajuntament de Benicarló, que pensem que és molt positiu. No? Tenim ahir uns temes pendents i tenim ahir uns reptes importants i esperem pues, que en els propers mesos se facin una realitat. Ahir el director territorial, junt amb la inspectora d'Educació, Sonia Ibáñez, el director territorial és Alfred Remolar, van vindre per a tindre una reunió en mi, com a responsable d'Educació de l'Ajuntament i com a alcaldessa, i també després se va convocar als tres directors del Centre d'Educació Secundària de Benicarló, a la directora de l'IES Ramon Cid, a la directora de l'IES Joan Coromines i al director de l'IES La Salle. Ja sabeu que enguany havíem tingut una mica de problemàtica en tot el tema de la inscripció dels alumnes de primer d'ESO. Al final se va resoldre tot en la comissió d'escolarització i cada alumne i els pares van poder escollir el centre que volien triar en primera opció, amb la qual cosa pues, el problema que en un principi semblava que va crear una miqueta de neguit entre els pares d'alumnes de primer d'ESO pues, se va solucionar. Com dic, la reunió en Alfred Remolar, que primer va ser en mi, pues se van tractar sobretot quatre temes fonamentals educatius de la ciutat de Benicarló. El tema del conservatori, el tema dels cicles formatius de formació professional que se volen implantar a Benicarló o que enguany també han aparegut cicles nous, aquest tema suposo que també ho trataré en el director general, en Manolo Gomicia, que vindrà el divendres, suposo que a parlar del conservatori i ja me podrà donar més detalls de tot el tema del conservatori. ¿Vale? El director general que ve el divendres és el de Formació Professional i Ensenyaments Especials, que és precisament el que té la competència en el Conservatori Professional de Música Mestre Feliu i també en els cicles formatius. Però Alfred Remolar, el director territorial, em va avançar algunes coses en aquest sentit. I ja sabeu que vam traure ahir una nota, però sí que volia dir-ho avui aquí davant dels càmeres perquè sempre pues, és també per a les ràdios i també té una altra difusió. Hi ha bones notícies del conservatori. Ja sabeu que el conservatori hi havia un compromís polític del conseller d'Educació, de Vicent Marsà, i del mateix president de la Generalitat, que en gener del 2018 van anunciar que el Conservatori Professional de Música Mestre Feliu de Benicarló passaria a formar part de la xarxa de conservatoris de la Generalitat.
Això per a l'Ajuntament va ser una gran notícia, perquè ja sabeu que el Conservatori Professional de Música que tenim a Benicarló és un conservatori que dona servei a tota la comarca, que realment ha fet que Benicarló, el tema de la música a tota la comarca, pues, tingui una importància capital i que, a més, ens hagi convertit en un referent, no?, a nivell musical en tota la comarca. Tenim una orquestra clàssica, tenim una banda molt de nivell, tenim banda juvenil, tenim la coral polifònica en totes les seues seccions, tenim altres cors, com el cor de capo, bueno, tenim realment un potencial musical molt important a la nostra ciutat i jo estic completament segura que és gràcies en part al Conservatori de Música Professional que tenim a Benicarló, per supost també a entitats com l'Associació Musical Ciutat de Benicarló i a les altres entitats que he nombrat, però el Conservatori sí que era un dels objectius de que passés a formar part de la xarxa. Com dic, hi havia un compromís polític, però pues hem tingut les dificultats que sempre se solen tindre en aquests traspassos, no? En el traspàs de passar de que sigui municipal a la xarxa autonòmica, i sobretot la principal dificultat ha estat en l'edifici. L'edifici s'ha de cedir, s'ha de fer pues una cessió patrimonial per a el que se diu una mutació demanial per a que sigui per a l'ús, no?, d'aquest edifici, i el primer que ens demana la unitat tècnica de la Conselleria d'Educació és que aquest edifici compleix tots els requisits que s'exigeixen a un centre educatiu. Sabeu que aquest edifici en el seu dia eren les oficines de l'antiga fàbrica de Fontcoberta, és un edifici que es va adaptar a un centre d'ensenyament i la veritat pues, que sempre ha tingut certes deficiències, encara que l'Ajuntament sí que ha anat fent obres, no? Però ara sí que ens hem d'adaptar als decrets d'edificabilitat que manava la Conselleria d'Educació, als nous decrets, perquè això cada vegada pues, també va canviant, i des de l'Ajuntament se va fer una memòria i després un projecte que es va presentar a la unitat tècnica de la Conselleria d'Educació i que es va dir que es tenien que reformar aquell projecte. Per exemple, pues, nosaltres tenim, per exemple, una plataforma d'accessibilitat, no?, que salva aquelles escales que hi ha al començament, i en aquella plataforma en un principi se va dir pues, que canviar la plataforma ja seria suficient, però ara ens exigeix un ascensor, amb el qual van tindre que canviar el projecte i incorporar un ascensor. I, com dic, el projecte ja està acabat, s'ha presentat a la unitat tècnica de la Conselleria d'Educació i ens falta l'informe d'aquesta unitat tècnica donant el vistiplau. Ens han promès que al llarg del mes d'octubre s'emitirà l'informe. Paral·lelament, nosaltres hem de fer ja els plecs de prescripcions tècniques i administratives per a traure-ho a licitació, i així ho he dit al Departament d'Urbanisme, que comencen ja en aquests plecs de prescripcions tècniques per a licitar-ho, perquè recordem que aquestes obres van a càrrec una part en fons propis de l'Ajuntament, que ja ho teníem en els pressupostos dels altres anys, crec que del 2018 i del 2019 teníem pressupost per a fer aquestes obres, però una part important, perquè n'hi ha una modificació del projecte, van a càrrec del Pla Castelló 135 de la Diputació. Eren les obres del Pla 135 d'enguany, de manera que, com que tenim també uns terminis per acoplar-nos als terminis que ens exigeix la Diputació, és una manera de que se compleixin aquests terminis. De manera que les obres del Conservatori aniran financiades una part per la Diputació, 105.000 euros, i una altra part per fons propis, que crec que són uns 70-80.000 euros. Exactament, ara no tinc el projecte davant, però està al voltant d'uns 200.000 euros el que costaran les obres del Conservatori. Però això, n'hi ha un compromís per part de l'Ajuntament, hi ha un projecte fet per part dels serveis tècnics de l'Ajuntament, i ara l'únic que ens falta és el vistiplau de la unitat tècnica de la Conselleria d'Infraestructures Educatives. Esperem que antes de final d'any ho poguéssim tindre licitat, però això no vol dir que els tràmits per a que el Conservatori passi a la xarxa continuen. I sí que ens han promès que segurament el curs 21-22 el Conservatori ja estarà en mans de la Conselleria d'Educació. Això seria una gran notícia, i això és el que ens ha traslladat el director territorial. Jo espero que el divendres el director general ens doni més detalls d'aquest traspàs,
i crec que és una molt bona notícia si el curs que ve, el curs 21-22, ara hem acabat de començar el curs 20-21, el curs 21-22, el Conservatori ja forma part de la xarxa de conservatoris de la Generalitat. Això en quant fa referència al conservatori. També vam parlar de l'edificant. Ja sabeu que l'edificant és un projecte que va treure la Conselleria d'Educació per a que se pugui fer rehabilitació i construcció de nous centres educatius en tota la Comunitat Valenciana, de manera que el que hi havia era una cessió de competències als ajuntaments per a que aquestes obres, els projectes i la licitació la facin els ajuntaments i que després la Conselleria pague aquestes obres i aquests projectes que s'externalitzen. Però era una manera d'agilitzar els tràmits perquè la Conselleria, doncs ja sabeu que el model antic de les anteriors generalitats era el model CIECSA, que tots doncs, sabem com se va acabar, era doncs, realment doncs molts de problemes de corrupció i bueno, alguns problemes de finançament van tindre, però ara el model edificant era pues, jo crec que molt interessant. El problema és que també els ajuntaments tampoc no som àgils a vegades a l'hora de tramitar algunes licitacions o alguns projectes, no? I hi ha ajuntaments pues, que sí que han avançat molt. Nosaltres hem de dir que també d'edificant hem fet alguna obra, per exemple les obres del Marquès s'han fet en edificant i ja les hem acabat, les obres al CEP Marquès de Benicarló, ja les hem acabat, però les obres dels instituts doncs, van elaborar primer unes memòries que no ens van aprovar la Conselleria i que van dir que primer s'havia de fer una avaluació estructural. Estos contractes doncs, tenien uns reparos d'intervenció que hem anat solventant, però ara l'edificant ha de tirar endavant i, com dic, doncs, esperem que també poguéssim enllestir aquestes licitacions de les avaluacions estructurals dels edificis tant del Ramon Cid com del Joan Coromines i també del Catalán, que també estava dins d'aquests tres projectes. No? És absolutament necessari que féssim aquestes obres als instituts. Els nostres instituts tenen molts anys i ja són unes obres, concretament les del Coromines, que se reclamen des de l'any 1995, vull dir fa 25 anys que l'IES Joan Coromines està reclamant les obres i que jo crec que ja es mereix tota la comunitat educativa del Joan Coromines, també del Ramon Cid, que se facin aquestes obres als instituts. Esperem que amb l'ajuda de la Conselleria pues, que poguéssim solventar aquestes dificultats que tenim a l'Ajuntament i que poguéssim tirar endavant aquests projectes. Per un altre costat, ja sabeu que també des de fa uns mesos s'està dient que hi haurà un nou col·legi a Benicarló. D'això també voldria parlar perquè jo penso que és un dels projectes més importants d'esta legislatura i segurament de la pròxima. No? Benicarló és un dels pocs pobles de la província de Castelló on augmenta l'alumnat però considerablement cada any. O sigui, demogràficament, Benicarló és un poble on la població escolar té un degoteig constant al llarg de tot el curs i continuen venint alumnes. Això el que fa és que tinguéssim les ràtios trencades en els col·legis d'infantil i primària, que cada any tinguéssim que anar augmentant el número d'unitats d'infantil. Ja sabeu que l'any passat es va posar una unitat de 3 anys al Ròdenas, l'any anterior es va posar una nova unitat de 3 anys a l'Àngel Esteban i l'any anterior una unitat de 3 anys al Marquès de Benicarló. Enguany també s'ha augmentat una unitat de 5 anys al Marquès de Benicarló, però a més també pues, en els altres cursos de primària també estem o sigui, trencant les ràtios, no? Si les ràtios són 25 alumnes, doncs n'hi ha molts de col·legis que són, a les aules són més de 25 alumnes. Això ja ens va dir la Inspecció Educativa i des de la Direcció General de Centres que el que significava és que a Benicarló hem de fer una escola nova d'infantil i primària. Una escola d'una línia i ara ja ens diuen de dues línies, ja en previsió de que en un futur pues tinguéssim més xiquets i xiquetes al nostre poble i de manera que ja tinguéssim una previsió a futur, no? Que ja durant molts anys ja no tinguéssim que construir cap escola a Benicarló.
En un primer moment, com dic, se'ns va dir que ja ens teníem que plantejar ja des de l'Ajuntament el posar uns terrenys a disposició de la Conselleria. Estos terrenys, dins del Pla General d'Ordenació Urbana, sabeu que l'únic terrenys dotacionals que tenim en aquests moments dins del Pla General són uns terrenys de la UA7. La UA7, per a que ens entenguéssim, és la unitat d'execució, la unitat d'actuació que hi ha entre el carrer Vinaròs, el carrer Puig de la Nau i el carrer Pérez Pina. De manera que són tots els carrers que de Puig de la Nau no tenen sortida, el carrer Covadonga, el carrer La Pau, tots aquells carrers, tots aquells terrenys que també estan delimitats per la carretera nacional 340, ahir en aquests terrenys que n'hi ha li sumaríem els jardins que ara hi ha al final del carrer Vinaròs, de manera que entre el dotacional que tenim en aquesta unitat d'actuació, que encara no està desenvolupada, i els jardins del carrer Vinaròs, obtindríem un solar d'uns 9.500 metres quadrats, que seria suficient per a fer una escola de dues línies. Urbanísticament, ja sabeu que els procediments urbanístics, perquè a més això implica també un desenvolupament urbanístic, que suposo que el tindrem que fer per fases, perquè desenvolupar tota la unitat d'actuació és complicat. S'ha iniciat el procediment de caducitat de la condició d'agent urbanitzador, s'han presentat al·legacions, el tema urbanístic està en tràmit, però l'urgència és tal en construir un nou col·legi d'educació infantil i primària que segurament a partir del curs que ve tindrem aules prefabricades de nou a Benicarló. És el que em va dir el director territorial i el que m'anuncien des de la Conselleria d'Educació, que habilitem un espai per a posar aules prefabricades per a que aquest nou col·legi Benicarló comenci el més pront possible. De moment, les aules prefabricades serien per a una línia, per a incorporar aquests alumnes que realment aquestes unitats d'infantil i primària que fan falta a Benicarló en aquests moments, per a descongestionar també tots els centres que tenen les ràtios en aquests moments trencades. I jo ho he dit al Departament d'Urbanisme, que on posarem les aules prefabricades. No hi ha res segur, però el més segur és que estiguen on van estar les aules prefabricades del Ròdenas. És el lloc on està habilitat, perquè allà van hi haure aules prefabricades, és el recinte de les Penyes, que tots coneixem, d'acord? Enguany ja també vam dir a les Penyes, ja sabeu que enguany no hi ha hagut festes i de Penyes no hi ha hagut, però aquesta possibilitat en una reunió en la coordinadora ja la vam posar damunt de la taula. No és nou el que estic dient, perquè la coordinadora, això jo ja els ho havia dit. Crec que és l'espai més fàcil, no? Per què? Perquè ja està nivellat, ja té dotacions d'aigua, clavegueram i llum, se tindrien que revisar tot i per supost que els serveis tècnics d'urbanisme faran tots els tràmits. Però me va dir ahir el director territorial que abans de desembre, vull dir que en aquest últim trimestre de l'any, vindrà també la unitat tècnica de la Conselleria d'Educació per a parlar en els serveis tècnics d'urbanisme de l'Ajuntament per a revisar l'espai. Perquè les aules prefabricades s'han de demanar abans d'acabar l'any per a que al setembre de l'any que ve ja les tinguéssim instal·lades. Mentrestant, farem el més ràpidament possible els tràmits urbanístics, que no sempre són fàcils ni curts, perquè a més necessitem informes també de la Conselleria, si hi ha d'haure una nova requalificació del sòl o si s'ha d'urbanitzar per gestió directa, doncs això no és una cosa imminent, però que sí que l'escola d'infantil i primària sí que ha de ser molt ràpid i tindrem el cinquè col·legi d'infantil i primària públic a Benicarló. De moment tenim quatre centres d'educació infantil i primària públics, un concertat, que és la Consolació, i ara en tindrem un altre, o sigui, seran sis.
D'acord? I, bueno, jo crec que en quant a temes educatius, és el que vos volia comentar, però també hi havia un tema, ja sabeu que jo no me prodigo molt en rodes de premsa i una vegada que surto pues ja vos dono moltes novetats, no? Ha sortit a premsa, sabeu també, i ha suscitat molt de debat dins de la societat benicarlanda, el tema del centre comercial. El centre comercial, no, des de l'Ajuntament no ens hem pronunciat i vos vaig explicar per què, no? L'Ajuntament i concretament l'alcaldia té moltes reunions diàriament, el treball és intensíssim, les hores són moltes les que ens passem aquí i realment pues, en mi ve a parlar pues, molta gent per diversos temes, no? Però una de les reunions que hem tingut aquests últims mesos pues, ha sigut l'empresa que està interessada en adquirir el centre comercial, que l'operació encara no s'ha fet i això ho hem de dir. Jo el que vull traslladar és que jo fa 5 anys que sóc alcaldessa i segurament 2 o 3 vegades a l'any ve gent, no?, a parlar del centre comercial, que ja sabeu que està pues, en concurs d'acreedors, l'empresa que el portava abans, que cada vegada pues, està en una situació, una imatge més depriment i la veritat és que forma part d'un paquet d'actius que de vegades pues, ja sabeu els bancs això com funciona, de manera que sempre n'hi ha 2 o 3 visites a l'any que venen a parlar del centre comercial. Des de l'Ajuntament sabeu que aquells terrenys són privats, això no, l'Ajuntament no podem fer res, però sí que informem a les persones que ens pregunten pues, del deute que hi ha, perquè l'empresa pues, té un deute en l'Ajuntament molt important, informem de la situació urbanística, perquè també pues, ens pregunten quina és la situació urbanística, i informem de lo que a nivell municipal podem informar. A partir d'ahí, l'Ajuntament no té absolutament res que veure en res més, no? Com dic, sempre han preguntat i després pues, ja no han hagut més visites. Però esta última visita que vaig veure a l'Ajuntament sí que vam veure un interès especial, hem de dir, un interès especial, de, com que ha sortit l'empresa, pues, ho vaig a dir, de l'empresa Family Cash, en aquest sentit, per reactivar aquestes instal·lacions. Des de l'Ajuntament l'únic que podem fer és, com dic, facilitar i informar de com he dit abans el deute i quines serien pues, també la proposta que se faria des de l'Ajuntament, no? En aquest sentit vam tindre una reunió en el tresorer de l'Ajuntament i en l'arquitecte municipal, i a dir que el problema fonamental és el tema del deute i el tema urbanístic. Després vam tindre una altra reunió en el tresorer de la Diputació, perquè vosaltres sabeu que l'IBI, l'Ajuntament, el té gestionat a través de la Diputació Provincial, amb la qual era molt important que el tresorer de la Diputació també ens informés de si hi ha possibilitats d'aplaçament d'aquest deute, a quants anys, els interessos i tot el que aquesta gent volien saber. I també va vindre el diputat d'Hisenda i 2 persones més de gestió tributària de la Diputació. Aquesta ha sigut l'última reunió que hem tingut, pues, s'ha posat damunt de la taula totes les possibilitats i a partir d'ahir pues, ara el que queda és que aquesta empresa faci l'operació en qui tingui que fer l'operació i que se reactive aquest espai. Però com dic, l'Ajuntament, la nostra feina era escoltar a les persones que volen invertir diners a Benicarló, perquè se trata d'una inversió, i totes les inversions que venen a Benicarló les escoltarem, i a més ens interessen molt perquè són creació de llocs de treball, i tot el que sigui creació de llocs de treball i crear economia a l'equip de govern li interessa i molt, però a partir d'ahí pues, les operacions entre empreses o mercantils privades pues ja depenen també d'altres gestions que ja se'n surten de l'àmbit municipal. Des de l'àmbit municipal, la nostra feina és facilitar a les empreses que volen invertir a Benicarló aquesta inversió. Si ens demanen un aplaçament de deute dins
dels marcs legals, vull dir, no farem res que no sigui legal, dins dels marcs legals se'ls va informar de quines possibilitats hi havia i a partir d'ahir pues, esperem que aquesta operació surti endavant. Nosaltres és tot el que podem fer. Però qui diu a l'empresa que vol invertir al centre comercial, a qualsevol altre espai municipal, dins del terme municipal, qualsevol empresa que vulgui invertir a Benicarló. També estos mesos atrás ens hem reunit en gent de Ciutat Sènior, també ens interessa que aquell àmbit d'allí es desenvolupi, és un àmbit urbanitzat des de fa molts anys i que realment pues, també ens interessa urbanísticament que allò se desenvolupi i també hem tingut reunions perquè al fin i al cap és el nostre treball diari el impulsar aquestes inversions a Benicarló. I de l'últim que volia... Bueno, el tema de la rotonda, vos recordeu que també ara fa pocs dies... Bueno, tot el tema del centre comercial passa també per els accessos. Els accessos al centre comercial, l'accés més important és la rotonda de la ratlla del Terme. En aquest sentit va vindre l'alcalde de Peníscola fa uns dies en què ens poséssim d'acord els dos ajuntaments per a tirar endavant aquest projecte de la rotonda. Nosaltres tenim un pla especial redactat des de l'Ajuntament de Benicarló, des d'Urbanisme, de com s'hauria de fer aquella rotonda, però el que sí que hem parlat en els serveis jurídics de la casa i és que el més interessant seria que les administracions supramunicipals ens fessin aquest projecte, no?, i s'executessin les obres, de manera que també estem pendents d'una visita a la Generalitat per a demanar el projecte i les obres d'esta rotonda, perquè ahir dins d'aquests accessos sí que hi ha expropiacions i bueno, tampoc no és un projecte imminent, però sí que ens agradaria que aquesta rotonda pues, se fes per part de la Generalitat Valenciana, no? Per la Direcció General d'Infraestructures. També es va parlar d'aquesta empresa interessada en invertir en el centre comercial, de que totes les dificultats que es va trobar l'anterior empresa en quant als accessos al centre comercial, en aquest cas no seria el mateix perquè la carretera ja sabeu que és de titularitat municipal, de manera que podríem també parlar d'altres tipus d'accessos, o provisionals o definitius, que impliquessin utilització d'esta carretera, no?, a través de també ampliar en espais del centre comercial, però també podríem parlar d'altres tipus d'accessos que no tinguéssim que arribar fins a la rotonda i que, de fet, pues, els equips tècnics d'esta empresa interessada en invertir en el centre comercial pues, ja quasi que ho tenen pràcticament fet i ens ho van presentar l'altre dia. No? Però bueno, jo d'això tampoc no vull fer tampoc de dir res més perquè tampoc no sabem exactament si això se portarà endavant. De moment, calma. De moment esperem que la inversió se realitzi perquè n'hi ha una probabilitat molt alta que l'operació es realitzi, però com si jo dic que n'hi ha una probabilitat molt alta no és segur. No? Jo que sé que les matemàtiques, pues, tot quan parlem de probabilitat, intervé l'atzar, pues, n'hi ha vegades que aquestes operacions, no saps per què, pues, no es duen a terme pues, per un problema o per un altre. Però a partir d'ara nosaltres jo crec que com a equip de govern i com a ajuntament hem donat la resposta a l'empresa que vol invertir a Benicarló i a partir d'ahir ja no depèn de nosaltres. Ells tenen tota la informació de lo que l'ajuntament estaria dispost a fer i a partir d'ahir pues, esperem que jo crec que ens interessa a tots més que res per la inversió. És una inversió molt important el que volen fer al centre comercial i jo crec que tot el que sigui pues, activar l'economia i crear llocs de treball és positiu per al nostre poble i tenim l'obligació de donar-li suport. I un xicotet apunt en el tema de la piscina, perquè també sé que hi ha molt d'interès i que hi ha moltes persones afectades i el tema de la piscina no és un tema fàcil de resoldre. Mireu, el tema de la piscina no ve d'esta legislatura ni de l'anterior, el tema de la piscina ve de lluny, de quan es va construir la piscina i es va donar una empresa que era UBAE SAE a canvi de fer unes inversions que no va fer. En l'any 2006 es va tirar el juzgat a l'empresa UBAE SAE, la sentència era favorable a l'Ajuntament i l'empresa va tindre que pagar a l'Ajuntament tot el que es va determinar en aquell moment. I després se va fer un contracte
provisional en l'empresa FCC mentre se gestionava la licitació. Estem parlant de fa molts anys. La licitació no ha sortit endavant i ara el nostre objectiu principal és traure la licitació definitiva de la piscina. Per què? Pues perquè la piscina necessita unes inversions i necessitem que l'empresa adjudicatària de la piscina en un contracte i en uns plecs de prescripcions tècniques i administratives com cal, sigui l'empresa que gestiona la piscina durant els pròxims 20 o 25 anys. I aquest és el nostre objectiu, perquè, com dic, me penso que era del 2010 que tenim un contracte provisional en l'empresa FCC, que aquest contracte va ser declarat nul, de manera que és imprescindible, és en aquests moments l'expedient més important que tenim damunt de la taula, la licitació de la piscina. I així estan treballant els tècnics de la casa per a que surti la licitació el més pront possible. Mentrestant, paral·lelament, la instal·lació ha de conservar-se. De manera que, quan se va tancar pel Covid, l'empresa que estava gestionant fins ara la piscina ens va enviar una carta dient que eren necessaris unes inversions per tornar-la a posar en marxa. Evidentment, l'Ajuntament no pot invertir en un contracte que té certes dificultats. L'Ajuntament té que invertir d'una manera legal i d'una manera correcta. Com dic, estem treballant per a obrir la piscina, sobretot també per a donar un servei al club de natació i als clubs que entrenen en aquesta instal·lació. Nosaltres estem treballant en aquest sentit i al públic en general, pues segurament la piscina no se podrà obrir fins que no tinguéssim la licitació feta. D'acord? I ja sé que és un tema delicat i que hi ha molta gent esperant exactament la resposta de la piscina. Però jo he de dir que des de l'Ajuntament estem fent totes les gestions i que estem en converses també en el club de natació, que és qui més ens ha manifestat la seva preocupació, perquè hi ha molts esportistes, des de categories inferiors fins a sèniors, que han d'utilitzar aquestes instal·lacions. De manera que jo ja dic que estic en contacte amb el club de natació, hem parlat amb la seva directiva, amb el president, que l'altre dia va vindre a firmar el conveni, i també amb altres membres de la directiva, però jo vull transmetre un missatge de tranquil·litat a totes les persones que de vegades els procediments legals en un ajuntament no són fàcils, no? I els que tenim un lloc de responsabilitat, pues, també hem de fer les coses bé i tenim l'obligació de seguir totes les normes i totes les lleis perquè tot estigui correctament amarrat. I no sé si me voleu preguntar més coses, però ja he xerrat molt. Vale, pues. No, l'edificant era un i el col·le nou un altre, jo considero quatre. Els cicles formatius, vam parlar dels nous cicles formatius. Ja sabeu que els cicles formatius, tant de grau mitjà com de grau superior, suposo que el director general el divendres quan vindrà, no sé si farem una roda de premsa també per a parlar d'aquests temes, tenen que anar d'acord en els ajuntaments i en els pactes territorials per l'ocupació. No s'implanten nous cicles formatius que no tinguin una sortida laboral de les titulacions. I això és molt important, que els nous cicles formatius que s'implanten siguin a petició dels pactes territorials d'ocupació i dels departaments de promoció econòmica dels ajuntaments, i que hi hagi una coordinació comarcal, perquè si no, al final
implantar cicles formatius que no tenen una sortida laboral, pues no des de l'educació no volen implantar-los. I sobre el col·le nou, si els terrenys ja s'han ficat a disposició? No, encara no. No. Els terrenys que se posen a disposició de conselleria han de ser terrenys urbanitzats. Urbanitzats vol dir que tinguen carrer d'accés, llum, aigua i clavegueram en tots els serveis. No podem posar finques a disposició de conselleria, sinó solars urbanitzats, ¿vale? Terreny urbanitzat. I per això, quan jo parlo d'uns terrenys a la UA7, parlo de que s'ha de fer la urbanització. Possiblement tindrem que fer la urbanització per... Ara ja me'n tinc anar, que tinc la Junta de Seguretat de Biogen. Se farà la urbanització per fases, perquè tota l'urbanització del sector, pues no, perquè si se fa per fases tenim una urgència d'urbanitzar per posar els terrenys a disposició. Sí. Jo, rapidito. Tu, rapidito, sí, que me n'hi ha. Al respecte de la crisi sanitària que estem vivint, Carlos, ha plantejat algun tipus d'actuacions? Per exemple, avui a València se tancaven els parcs infantils. De moment, no. Nosaltres estem, ja t'he dit, en contacte contínuament amb les autoritats sanitàries, que són les que ens marquen si n'hi ha una situació pues, més o menys crítica, no? I les mesures que se prenen. Això han de ser, com dic, ells tenen unes comissions sanitàries que són les que marquen quines són, si per exemple Benaguasil l'altre dia es va confinar, això no ho determina l'alcalde de Benaguasil, sinó que ho determinen les autoritats sanitàries o Madrid, la situació com és, però de moment a Benicarló no, simplement el que ens demanen és que féssim una crida a la població, perquè sí que s'ha vist que n'hi ha un augment de casos, i que féssim una crida a la policia local també, per a que durant uns dies estiguem pendents de que se complisquen totes les mesures. I en aquest sentit ens enviaran un escrit per a que nosaltres féssim incidència en l'acompliment de mesures sanitàries, que tota la gent vagi en mascareta, que se guarden les distàncies, que se procure que hi hagi les menys celebracions possibles, i, però són casos, un augment de casos, però també no hi ha casos que se determine com per exemple en Peníscola, que va ser lo de la discoteca, que sí que tots els casos que anaven apareixent tenien un denominador comú, que és que tots havien estat en un espai tancat en un moment determinat. A Benicarló no s'està donant això. No totes les persones que donen positiu, tots els casos que estan apareixent, han estat en un espai tancat en un moment determinat. No hi ha hagut una coincidència d'espai-temps de persones de les que estan donant positiu, amb la qual cosa pues és difícil també determinar quines són les causes. I una rapideta, les obres de la Nacional. Ja sabia que m'ho preguntaries, ho vaig preguntar. Les obres... Sí, no, les obres de la Nacional. Des del primer dia sabeu que van tindre problemes en l'empresa binària. Des del primer dia, ja el primer dia no volien treballar deixant un carril de pas, ja volien treballar utilitzant tota la carretera. És que de veritat que ja m'altera una mica. Ja van veure que l'empresa adjudicatària mos donaria problemes del primer dia. I ho he dit sempre, de vegades quan s'adjudica una obra seguint tota la llei de contractació i la llei de contractes i tots els sobres, i tot el que pues, l'empresa adjudicatària, que és legalment l'adjudicatària, pues, en vegades que es comença ja donant problemes. I recordo que l'arquitecte ho va explicar molt bé, perquè va dir que de vegades les empreses fan unes baixes que no són baixes temeràries, per a que siguin baixes temeràries han de complir un determinat, una determinada fórmula polinòmica, i és que les baixes temeràries han de ser una baixa que no supere un tant per cent de la mitja aritmètica de totes les ofertes de totes les empreses que s'han presentat, però en aquest cas no era una baixa temerària, però sí que era una baixa important. Aquesta baixa important el que fa és que quan l'empresa és l'adjudicatària pues comença a posar-te problemes a l'Ajuntament, pues ja comença dient que la senyalització no està contemplada, que el projecte no està correcte, que s'han de fer modificacions, i ja es comença posant pegues. Perquè les subcontrates pues, no els surten els números o el que sigui. I jo vam veure del primer dia que tindrien problemes perquè volien utilitzar tota la carretera, no volien deixar un carril de pas, imagina't si no hi haguessin deixat un carril de pas, la policia ja també vam tindre molts problemes ja quan van començar ja el mes de setembre de l'any passat, i bueno, després la senyalització, després pues,
problemes en els tècnics de l'Ajuntament, sobretot en les tècniques de l'Ajuntament, en l'encarregat de l'obra, pues han demanat un modificat del projecte. El modificat se té que informar, se té que veure què és el que demanen, preus contradictoris... Bueno, tot això el que fa és que se retrase realment, se retrasa l'obra perquè ells no incomplissin, i ara també hi ha un incompliment per part de l'empresa, però se retrasa perquè l'Ajuntament ha de fer uns informes tècnics per part dels departaments corresponents per a poder o liquidar el contracte o obligar a l'empresa que complisca i oferir-li els requeriments que siguin. No? Al final, a vegades, aquestes coses acaben al juzgat, i jo ho dic, o sigui, però si hem de tornar a licitar l'obra, pues estarem empantanats molt de temps. I això, pues de vegades passa, i això no és culpa de l'Ajuntament, de veritat. O sigui, quan tens obres en marxa, pues hi ha obres que van molt ràpides, com el tema de la biblioteca, o com el tema d'altres obres que tenim, obres públiques, o altres obres que s'han fet, però n'hi ha obres que tens dificultats, i no mos passa a nosaltres, mos passa a molts ajuntaments d'Espanya.